Bona tarda a tothom, benvinguts. Bé, començarem avui aquesta sessió d'incorporació d'una nova acadèmica a la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya. A la taula m'acompanya la directora general de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, la senyora Imma Barral, que ha tingut la gentilesa d'acompanyar-nos en aquest acte. Com saben, les acadèmies de Catalunya depenen precisament del Departament de Justícia i, en concret, de la Direcció General de la senyora Barral. I també m'acompanya la secretària general de la Real Acadèmia, la doctora Maria Àngels Calvo, a la meva esquerra. Doncs bé, benvinguts a tots en aquesta sessió extraordinària de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya amb motiu de l'ingrés de la nova acadèmica corresponent electa, adscrita a la secció 5a de Història, Legislació i de Deontologia, la doctora Maria Gràcia Seguí Puntes. Prego ara, a continuació, a la doctora Maria Àngels Calvo i Torres, secretària general, com he dit, de la nostra acadèmia, que llegeixi l'acta de la Junta General del nomenament de la recipientària. Resum de l'acte de la sessió de la Junta General Extraordinària d'aquesta Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, celebrada el dia 10 de juliol de 2023, on consta, com a únic punt de l'ordre del dia, l'elecció d'acadèmics corresponents. Moltes gràcies, doctora Calvo. A continuació, demano als excelentíssims doctors, senyors doctor Miquel Aguiló i doctor Ramon Piera, vagin a buscar a la nova acadèmica per acompanyar-la a la sala. A continuació, té la paraula el doctor Martí Pujol i Forn, acadèmic numerari emèrit de la nostra acadèmia, per fer la presentació de la nova acadèmica. Excel·lentíssims i il·lustres senyores i senyors acadèmics, distingides autoritats acadèmiques i professionals, senyores i senyors. L'ingrés d'un nou acadèmic en aquesta corporació és un acte solemne i protocolari. Se m'ha encomanat fer la presentació de la nova acadèmica corresponent Maria Gràcia Seguí, encara que compleixo amb molt de gust per la circumstància de ser un dels 3 acadèmics signants de la proposta d'admissió i per la bona amistat que ens uneix com a socis de la Societat Catalana d'Història de la Farmàcia. La doctora Gràcia Seguí va néixer al si d'una família de sanitaris, amb el pare metge i la mare farmacèutica, especialitzada en anàlisis clíniques. Va estudiar batxillerat a l'Institut de Maó, a Menorca. A l'any 71 va obtenir el títol de llicenciada en farmàcia per la Universitat de Barcelona amb la qualificació d'excel·lent. A l'any 88 va obtenir el títol oficial de farmacèutica especialista en anàlisis clíniques. L'any 91 es va doctorar en farmàcia per la Universitat de Barcelona amb la tesi titulada Estudi epidemiològic de la leishmaniosi a l'illa de Menorca, sota la direcció de la doctora Montserrat Portús, obtenint la màxima qualificació cum laude. L'any 90 va obtenir el títol de màster en Salut Pública per la Universitat de Barcelona amb una tesina titulada Estudi de mortalitat infantil a l'illa de Menorca, 1950-1984, sota la direcció de la senyora Teresa Corbella. El seu exercici professional ha estat vinculat al món de la bioquímica clínica, a la farmàcia hospitalària i a la farmàcia comunitària. Als anys 71 i 72 va fer una estada de pràctiques programades
al Laboratori de Bioquímica Clínica de la Ciutat Sanitària Vall d'Hebron, Barcelona. Entre el 72 i el 74 va ser cap de secció de la farmàcia de l'Hospital de la Residència General de la Ciutat Sanitària Vall d'Hebron de Barcelona. Entre el 74 i el 87 va ser analista titular del Laboratori Privat d'Anàlisis Clínics Biostasis de Maó. I entre el 74 i 2018 ha estat farmacèutica titular d'oficina de farmàcia a Maó. A part de la seva activitat professional ordinària, vull destacar una sèrie d'actuacions extraordinàries de tipus científic, docent, de govern o social. Membre de l'equip que va realitzar entre el 86 i el 91 la campanya per a la detecció de la beta-talasèmia minor i prevenció de la major a l'illa de Menorca, subvencionada pel Consell Insular de Menorca i que va obtenir l'any 88 el Premi Jaume Aiguader i Miró de Divulgació i Educació Sanitària, Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears. Presidenta delegada a l'illa de Menorca del Col·legi Oficial de Farmacèutics de les Illes Balears, del 94 al 2000. Patrona de la Fundació de Ciències Farmacèutiques del Col·legi Oficial de Farmacèutics de les Illes Balears, del 2001 al 2005. Tutora de pràctiques tutelades de la Facultat de Farmàcia per la Universitat de Barcelona, 99-2000. Premi Doctor Orfila per a treballs d'investigació científica de l'Ateneu de Maó pel treball titulat Estudi preliminar de la leishmaniosi a l'illa de Menorca. Des de fa gairebé 20 anys treballa com a col·laboradora voluntària en un projecte de rehabilitació de l'Hospital de l'Illa del Rei, junt amb un equip entusiasta que s'ha dedicat especialment a crear un espai de memòria de la farmàcia i els farmacèutics de Menorca, i també en la creació d'un jardí etnobotànic i de plantes medicinals. Fruit de la recerca històrica sobre l'Hospital de l'Illa del Rei, la doctora Gràcia Seguí, amb la col·laboració de la doctora Ana Maria Carmona, publicà una edició facsímil del Formulario Cirúrgico para uso del Hospital Militar de Mahón, del doctor Manuel Rodríguez i Casamazana, de 1808, finançada per la Fundació UDIAC 1838. És membre o soci de diferents entitats com l'Institut Menorquí d'Estudis, Associació Espanyola de Farmacèutics Analistes i Societat Catalana d'Història de la Farmàcia. La doctora Maria Gràcia Seguí és autora de 22 publicacions relacionades amb la salut pública i la història de la farmàcia, destacant temes com la beta-talasèmia, leishmaniosi, mortalitat infantil, farmàcia de l'Hospital de l'Illa del Rei, virus Foniquera a Menorca, farmacèutics menorquins com Fernando Rubió i Joan Mir, les primeres dones farmacèutiques a Menorca, etc. La doctora Maria Gràcia Seguí ha assistit a 24 cursos o congressos relacionats amb medicina, farmàcia, botànica, salut pública, aigua, alimentació, activitat física i altres, com per exemple, diversos congressos de metges i biòlegs de llengua catalana, diverses escoles d'estiu de la salut pública, diverses jornades d'etnobotànica en llengua catalana, diverses intervencions en relació a les activitats de recuperació de l'Hospital de l'Illa del Rei i diverses jornades d'història de la farmàcia organitzades per la Societat Catalana d'Història de la Farmàcia. Per acabar, vull destacar 3 aspectes de la trajectòria professional i vital de la doctora Maria Gràcia Seguí. La vessant científica, sanitària i de salut pública. La inclinació pels temes històrics farmacèutics i la gran estimació per Menorca, la seva illa natal. Precisament, en el seu discurs reglamentari d'avui, es parlarà d'un problema sanitari greu, una epidèmia de còlera de 1855 a Menorca, des del punt de vista històric d'un farmacèutic nascut l'any 1788 a Mercadal. La doctora Maria Gràcia Seguí pot aportar a la nostra acadèmia els valors propis dels tècnics i científics del laboratori amb una llarga trajectòria professional, més els valors propis dels estudiosos de la història, com poden ser meticulositat, concentració, capacitat de treballar en equip,
compromís ètic, autoexigència individual. La seva incorporació serà molt positiva per la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya i per la sessió 5a d'Història, Legislació i Deontologia. Per tot el que s'ha exposat en aquesta presentació, crec que la doctora Maria Gràcia Seguí té mèrits més que suficients per ser admesa com a acadèmica corresponent d'aquesta Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya, per la qual cosa demano a l'excel·lentíssim senyor president que un cop llegit el discurs reglamentari li atorgui la medalla i li lliuri el diploma que l'acrediti com a membre d'aquesta corporació. He dit i gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Pujol. A continuació, té la paraula la doctora Maria Gràcia Seguí Puntes per llegir el seu discurs d'ingrés amb el títol L'epidèmia de còlera de 1254 al port de Maó, missa pel farmacèutic Gabriel Camps Cotell. Excel·lentíssim senyor president, excel·lentíssims i il·lustres senyors acadèmics, autoritats, amics, companys i familiars, tant els presents a la sala com els que ens segueixen a distància. El primer que he de fer en aquesta compareixença, i abans d'entrar en la matèria que ha d'ocupar l'eix central del meu discurs, és expressar el meu agraïment a tots els que han fet possible que avui pugui dirigir-me a vostès des de la tribuna de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya per complir amb el deure que s'imposa a tota persona a qui s'ha convidat a formar part de la tan antiga i venerable institució. De manera especial, vull agrair als membres de la secció 5a d'Història, Legislació i Deontologia que van proposar la meva candidatura i el suport concret dels 3 signants de la proposta, els il·lustres acadèmics, doctor Martí Pujol, doctora Cesca Niubó i doctora Maria Rosa Boïgues, tots ells del Museu Cosí de la Farmàcia. No els he d'amagar que em trobo en una situació en la qual mai havia pensat i que tanmateix, un cop s'ha produït, he de reconèixer que em complau vivament, perquè la motiva l'exercici d'una professió a la qual he dedicat la major part de la meva vida, cosa que he fet des del convenciment que era una professió esplèndida, tant des del punt de vista personal com en la relació que comporta amb la comunitat. Si bé la meva decisió d'estudiar farmàcia va ser presa sense cap pressió, no puc deixar de recordar que alguna cosa hi va tenir a veure el fet d'haver nascut al si d'una família de sanitaris, tant del costat patern, ja que el besavi i el pare eren metges i l'avi farmacèutic, com també matern, perquè la mare va ser farmacèutica i dedicar tota la seva vida professional a les anàlisis clíniques, tant al seu laboratori privat com a l'Hospital de Maó. La decisió, doncs, d'optar per la carrera de farmàcia l'he de veure com una cosa natural, que em va atraure de jove i que ben aviat vaig veure que em satisfaria plenament, com així ha estat, ja que m'ha permès tocar molts dels aspectes que la carrera fa possible des del punt de vista professional. He exercit la farmàcia hospitalària a la Vall d'Hebron de Barcelona, les anàlisis clíniques i també la farmàcia comunitària a Menorca, ocupacions que m'han donat una visió molt ampla de la meva professió. Em plau recordar que com a analista vaig compartir laboratori privat amb 2 companys, també farmacèutics, dels quals tenc un gran record, Francesc Martí Camps i Joan Lluís Hernández Pons. Amb ells no sols vam intentar sempre fer la feina amb el major nivell de qualitat, sinó que amb la col·laboració d'un equip tècnic molt qualificat, també vam dur a terme alguns treballs de caire social que van més enllà de la tasca ordinària d'un laboratori d'anàlisis, com una important campanya per a la detecció de la beta-talasèmia a l'illa de Menorca, que va tenir uns resultats excel·lents a l'hora de conscienciar la societat menorquina sobre la gravetat d'aquesta malaltia i evitar el naixement d'infants amb talasèmia major. Circumstàncies familiars
que em van dur a passar una llarga temporada a Barcelona em van permetre, 20 anys després d'acabada la carrera, prendre uns anys sabàtics que vaig aprofitar per elaborar la tesi doctoral a la Càtedra de Parasitologia de la Facultat de Farmàcia sota la direcció de la doctora Montserrat Portús, a qui sempre restaré agraïda per acceptar que m'integrés al seu equip i pel suport que em va dar en dirigir aquest treball, que versà sobre l'estudi epidemiològic de la leishmaniosi a l'illa de Menorca. I un cop doctorada, el fet que persistissin les circumstàncies que m'impedien deixar Barcelona em va permetre dur a terme els cursos corresponents al grau de màster en Salut Pública de la mà del doctor Andreu Segura, del qual guardo un gran record. Màster que me va permetre ampliar la meva visió sobre els condicionals de la salut de la població i que finalitzà amb la realització de la tesina sobre la mortalitat infantil a l'illa de Menorca. Aquests anys, dedicats a l'estudi i a la investigació, em van permetre publicar diversos articles en revistes especialitzades per donar a conèixer els resultats obtinguts, fet que va provocar la meva entrada com a membre numerari a l'Institut Menorquí d'Estudis, principal institució cultural i científica depenent del Consell Insular de Menorca. Més enllà del que acabo de dir, no hi ha dubte que la meva dedicació professional més extensa l'he dut a terme al si d'una oficina de farmàcia a Maó, en la qual sempre he intentat consolidar un equip de facultatius i tècnics que miressin més enllà de la mera dispensació de medicaments i s'involucressin en oferir tota una cartera de serveis professionals als nostres pacients. A totes les persones que han col·laborat en aquesta missió, moltes gràcies. Fou l'exercici de la farmàcia comunitària el que em va empènyer a col·laborar amb el Col·legi de Farmacèutics de les Illes Balears, de la junta del qual vaig formar part exercint el càrrec de vicepresidenta delegada a l'illa de Menorca. D'aquesta experiència també guardo un record molt grat de les persones en qui vaig compartir les funcions pròpies de la corporació, especialment del qui va ser el seu president, Antoni Maria Llull. Sempre he cregut que l'exercici de les nostres professions no ens ha de tancar en el camp específic de la nostra especialitat, sinó que tenim el deure de contribuir, en la mesura de les nostres possibilitats, en projectes de caire social. I aquest compromís és el que em va empènyer a treballar des de fa gairebé 20 anys com a col·laboradora voluntària en el projecte de rehabilitació de l'Hospital de l'Illa del Rei, formant part de l'equip d'excel·lents companys i companyes que ens hem dedicat a crear un museu de la farmàcia i els farmacèutics de Menorca, i també un jardí de plantes medicinals, alhora que m'he ocupat de fer una recerca històrica en aquest camp. Fruit d'aquesta tasca vaig tenir la satisfacció de fer realitat una edició facsímil del Formulario Cirúrgico per a l'Hospital de Mahón del doctor Manuel Rodríguez y Caramazana de 1808, amb un estudi descriptiu de la doctora Anna Maria Carmona, publicació que va ser presentada a l'Ateneu de Maó i també en aquesta seu de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya en un acte celebrat el 25 de maig de 2015. De fet, va ser a causa de la recerca que durant aquests anys he estat duent a terme que vaig conèixer la Societat Catalana d'Història de la Farmàcia i m'hi vaig adherir. Això em va permès establir un contacte estret amb un equip de persones dedicades i compromeses amb la història de la farmàcia, conèixer els seus treballs i contagiar-me del seu esperit. No vull ni puc acabar aquest discurs sense agrair a tota la meva família, marit i fills, que hagin compartit la seva vida amb el meu deure professional. Segur que en algun moment s'han pogut sentir desatesos, però sempre he comptat amb la seva comprensió i col·laboració. M'enorgulleix veure que tots els fills han sabut trobar el seu camí professional i crear les seves pròpies famílies, que ens han donat fins a 7 nets meravellosos. L'objectiu d'aquest discurs és donar a conèixer el document inèdit redactat pel farmacèutic Gabriel Camps Cardell l'any 1855, en el que
en el qual descriu l'epidèmia de còlera que afectà el Port de Maó durant l'estiu anterior. Aquest document és un informe dirigit al degà de l'Acadèmia Central de Farmàcia i Cirurgia com a soci corresponsal de la matèria i es pot trobar a la Biblioteca Digital de la Reial Acadèmia Nacional de Medicina. El còlera, malaltia endèmica en el delta del riu Ganges, provocava epidèmies a l'Índia des del segle XVI. El gran moviment de població registrat al segle XIX, relacionat amb els conflictes militars, les rutes comercials i les peregrinacions religioses, propiciaren la seva presentació epidèmica i les 6 pandèmies de còlera al llarg del segle XIX que afectaren Europa. El seu caràcter contagiós i l'etiologia del còlera foren controvertits fins que el 1883, durant la 5a pandèmia, s'establí la seva etiologia microbiana per l'aïllament de la bactèria Vibrio còlera per part del bacteriòleg alemany Robert Koch. El seu reservori són les aigües contaminades, els estuaris dels rius i els éssers humans. Es transmet per via hídrica i aliments contaminats. Les grans pandèmies esmentades van impactar negativament en el comerç, degut a les quarantenes i a la resta de mesures de control a la circulació de les persones i mercaderies, a la vegada que impulsaren un ample moviment sanitari internacional i articularen formes de diplomàcia sanitària per negociar solucions conjuntes. També promogueren la intervenció pública a la sanitat i contribuïren al desenvolupament de la higiene internacional. A finals de 1853, Espanya s'havia vist lliure de l'epidèmia de còlera que ja afectava diferents països europeus des de l'any anterior. Una reial ordre del Ministeri de la Governació d'aquest mateix any establia mesures preventives per evitar l'extensió de la malaltia en el cas que arribés a Espanya. Aquesta reial ordre estava molt influïda pels corrents higienistes que imperaven en aquell moment i no feia més que recomanar unes simples mesures higièniques i preveure recursos per implementar un sistema d'atenció hospitalària i domiciliària, però sense fixar cap dotació ni termini d'execució. El còlera arribà a Espanya el mes de novembre de 1853 pel Llatzeret de Vigo i es va estendre per tot el país. Inicialment, el govern va intentar ocultar l'origen colèric de la malaltia, però finalment va haver d'acceptar l'evidència i va ordenar sancionar les autoritats que incomplissin amb l'obligació de fer pública la malaltia. Des de 1849 s'havia optat per evitar els confinaments per facilitar la comunicació interior i exterior i afavorir els interessos de la burgesia. No obstant això, en molts casos, les autoritats locals, d'acord amb la població, restringiren la mobilitat dels béns i persones, establint cordons sanitaris. L'estructura sanitària espanyola se sostenia sobre la base local. Les juntes municipals de sanitat rebien les disposicions de les instàncies superiors, que eren les que dictaven o comunicaven en un paper d'intermediàries entre el municipi i el govern central les mesures de caràcter extraordinari per lluitar contra les epidèmies. L'Ajuntament, que era l'organisme que les executava i finançava amb molts problemes, va ser la base del sistema de lluita epidèmica. En plena epidèmia es va dictar la Llei Orgànica de Sanitat, el 1855, per tal d'unificar les variades disposicions que s'havien anat publicant i principalment per harmonitzar les polítiques sanitàries amb altres països, per afavorir el comerç internacional i comptar amb informació estadística fiable per informar a nivell internacional de l'estat epidèmic del país. Sembla ser que la teoria ambientalista fos seguida àmpliament entre metges i apotecaris que exercien a Menorca durant la segona meitat del segle XVIII i principis del XIX. Però això no va evitar l'aparició d'encarnissades polèmiques científiques entre contagionistes i anticontagionistes, marcades per un clar component sociopolític. Els primers, que defensaven la transmissió per contagi de l'exterior, proposaven mesures de vigilància i control, com la quarantena i el confinament,
mentre els segons, que defensaven l'origen local de les epidèmies, proposaven la higiene i el sanejament i evitar les mesures dràstiques per no perjudicar l'economia. Aquest debat ja havia arribat a l'illa el 1813 a causa de l'epidèmia de pesta a Malta. Durant la tercera epidèmia de còlera s'originà una forta polèmica, sostinguda en diverses publicacions entre dos metges que exercien a l'illa. El primer, que era membre de la Junta de Sanitat de Menorca, defensava que no me cabe la menor duda que la enfermedad que nos aflige no procede del Asia, sino que se desarrolla en el mismo punto en que hace sus estragos, y que mientras los hombres se afanan en parapetarse para impedir su invasión, la tienen escondida dentro de sus poblaciones y no pocas veces en sus propias casas. Aquesta postura s'enfrontava amb la de l'altre metge, que considerava que el cólera morboasiático reúne en su más alto grado todas las condiciones de una verdadera enfermedad contagiosa. Al contagio, pues, y solo al contagio, debemos atribuir el desarrollo de esta enfermedad exótica. Menorca havia estat lliure d'epidèmies des del segle XVII. La primera epidèmia de còlera que patí va arribar a la tardor de 1834 i va causar nombroses víctimes. Tenim molt poques dades per esbrinar l'abast de les diferents onades de còlera que van afectar Menorca, però sembla ser que en tots els casos la malaltia aparegué durant els mesos d'estiu. En resum, d'acord amb la informació obtinguda de diferents fonts que tenim sobre les defuncions, podem fer la següent aproximació. Aquesta primera epidèmia afectà la zona del llevant de l'illa, causant 23 morts. La segona, de 1854, afectà Maó i altres poblacions de l'illa, causant més desenes de morts. I la tercera i última, de l'any 1865, afectà pràcticament a tota l'illa i causà centenars de morts, tot i que desconeixem les xifres exactes. Està clar, doncs, que l'estudi de les diferents epidèmies de còlera que afectaren la nostra illa encara està per fer, especialment l'última, que presentà una mortalitat molt superior a les altres. Molt probablement, en totes les ocasions, la porta d'entrada de la malaltia fou el llatzeret de Maó, començant l'any 1834 pel contramestre d'una goleta, el 1854 per dos passatgeres arribat en el vapor i el 1865 pels menorquins que anaven i venien del llatzeret del port de Maó, que havia entrat en funcionament l'any 1817 i que registrava un moviment molt important de vaixells en les seves instal·lacions, com veurem posteriorment. Arribat a aquest punt, interessava conèixer quina havia estat l'actuació de l'Ajuntament de Maó davant l'epidèmia de 1854 i quines mesures es van prendre. És per això que s'han consultat el llibre de calamitats i el llibre d'actes corresponents a aquest any conservats a l'Arxiu Històric de Maó. Aquests dos llibres ens permeten fer un seguiment de totes les mesures preses per l'Ajuntament de Maó per fer front a l'epidèmia que s'estava apropant. A partir de les anotacions que hi trobam, podem saber que ja el 25 d'abril, d'acord amb la Reial Ordre publicada a l'efecte, es pressuposta una quantitat per a despeses d'assistència domiciliària en cas d'epidèmia o altra calamitat greu. El 6 d'agost s'aprova un ban amb les mesures de policia urbana per fer front al còlera. Es dicten 14 mesures que es refereixen a diferents aspectes de neteja de la ciutat. En primer lloc, es prohibeix la cria i engreix de porcs i el manteniment de fems a la ciutat. Aquesta disposició serà modificada 3 dies més tard, tenint en compte que moltes famílies necessitades basaven la seva subsistència en aquesta activitat i només es permetrà la cria als que disposin d'un hort. Després es parla de la prohibició d'abocar líquids al carrer, a les canals i, sobretot, llançar-los des de les portes, finestres o balcons. Al carrer, a les canals i, sobretot, llançar-los des de... S'obliga els ciutadans a agranar la part del carrer davant de cada casa, a netejar les canals, si pot ser amb aigua i calç. S'han de netejar tots els rentadors i safareigs de l'interior de la població
i deixar-los buits durant tot el dia. Es prohibeix envasar el cànem i el lli a les sínies, tant de l'interior com de l'exterior de la població i els horts dels voltants. Finalment, s'anuncia la creació d'una comissió especial a cada barriada que cuidarà del compliment de les disposicions d'aquest banc i podran fer totes les visites domiciliàries que considerin necessàries. En cada cas, s'anuncien les multes que s'aplicaran als infractors. En resposta a un ofici de la Junta Provincial de Sanitat, es posaren vigilants als punts de les costes més notables per evitar desembarcaments clandestins, tant d'efectes com de personal. S'exceptuen la Mola i la Cala Mesquida, perquè aquests punts ja estan custodiats per l'Exèrcit. Aquesta vigilància la duran a terme per tots els ciutadans acomodats, a diferència dels establerts per a les rondes marítimes que conformen el cordó sanitari del Llatzeret. El dia 9 d'agost es crea la Comissió Preventiva de Salut Pública d'acord amb un banc remès pel govern provincial. El 16 d'agost salten totes les alarmes davant la mort d'una dona sospitosament per còlera. Llavors, l'Ajuntament acorda mesures per estar preparats per qualsevol eventualitat. Es reforcen les actuacions de la Comissió Preventiva de Salubritat Pública, les comissions de barriades, es prenen mesures organitzatives hospitalàries i s'incrementa el crèdit de la partida de calamitats públiques a costa de rebaixar la d'amortització de deutes. 6 dies més tard, s'incrementa l'alarma per la mort de 3 persones en un sol dia per aquest motiu. L'Ajuntament convoca tots els metges de la població i la Comissió Preventiva de Salubritat Pública a una reunió urgent el mateix dia per la tarda. En aquesta reunió es debat llargament sobre el caràcter de la malaltia i sobre les mesures a prendre. El primer que es decideix és traslladar els morts al cementiri perquè els facultatius puguin confirmar si la causa de defunció és el còlera. L'Ajuntament delega totes les seves facultats en la Comissió Preventiva de Salubritat Pública perquè prengui les mesures adequades, pel que disposarà dels fons necessaris. Al mateix temps, decideix obrir una subscripció voluntària per l'assistència dels pobres. Finalment, el 22 d'octubre, després de gairebé un mes sense empastats, l'Ajuntament declara que s'han acabat les circumstàncies que originaren la subscripció voluntària i, com que no és tan necessari disposar d'aquests fons, declara que els subscriptors ja poden disposar dels mateixos i dona les gràcies a tots els contribuents. Per acabar, el 6 de novembre, en razón a que gracias a la misericordia divina ha desaparecido todo temor de que el cólera aflija a esta ciudad, l'Ajuntament ordena que es desmantelli l'hospital provisional i es tornin les claus de la casa que s'havia llogat per 3 mesos per a aquesta finalitat. A la fi, l'1 de desembre, l'Ajuntament dona les gràcies públicament a tots els metges de la població i els capellans por los desinteresados y eficaces servicios prestados durante tan calamitosa ocasión. Abans, però, d'entrar a l'estudi del document objecte d'aquest discurs, que recull les dades que implicà l'epidèmia de còlera a Maó el 1854, cal dir que la ciutat de Maó havia superat la greu crisi que l'afectà al seu port a principis de segle i afrontava el futur amb l'intenció d'avançar cap a la modernització de la societat. Havien desaparegut les muralles i la població s'havia estès fora murs en diferents direccions. Cal remarcar en aquest punt que la demografia menorquina va destacar sobre l'espanyola i europea per una reducció constant de la mortalitat, especialment la infantil, i que l'esperança de vida era alta, les condicions sanitàries acceptables i l'economia diversificada. A moltes de les fonts consultades trobam comentaris sobre la pulcritud de les cases menorquines i la neteja general de les poblacions. En aquella època no hi havia abastiment d'aigua domiciliària, però els ciutadans que no disposaven d'una cisterna particular podien abastir-se de les cisternes públiques. Tampoc es disposava de clavegueram, però els domicilis comptaven amb pous negres que eren buidats periòdicament. Desconeixem les dades exactes de 1854, però sabem que l'any 1841
Hi havia 13 farmacèutics en exercici a tota Menorca, la gran majoria a la ciutat de Maó. El nombre de metges i cirurgians era similar i gairebé també hem de comptar amb les ordes religioses que realitzaven el treball d'infermeres. I dit això, passem ara al document sobre l'epidèmia, però permeteu-me abans fer un apunt biogràfic del seu autor, Gabriel Camps Cardell. Fou un farmacèutic nascut a Es Mercadal l'any 1788, fill i net de cirurgians de Ciutadella. Estudià farmàcia al Col·legi de Sant Victorià a Barcelona i finalitzà els seus estudis l'any 1822, essent un dels primers farmacèutics de Menorca amb formació reglada i no obtenint el títol amb unes pràctiques i un simple examen com s'havia fet fins aleshores. Al moment de llicenciar-se ja comptava amb 37 anys, pel que hem de deduir que després de treballar com a practicant de farmàcia a l'Hospital Militar de l'Illa del Rei, decidí realitzar els estudis a Barcelona i retornar després a Menorca. Apareix el llibre Libro de Asientos de la Subdelegación de Farmacia de Menorca de l'any 1841, justament a les pàgines d'inici on es van fer les inscripcions dels 13 farmacèutics que en aquella data exercien a Menorca. Va ocupar el càrrec de subdelegat de l'illa i fou soci corresponsal de l'Acadèmia Central de Medicina i Cirurgia. Degué morir sense descendència perquè a principis de gener de 1863 es va subhastar la seva casa amb els mobles, llibres, medicaments, estris i efectes de la botiga. Això ens fa pensar que la farmàcia va amortitzar-se i tot el contingut de l'apotecaria es va dispersar. Entre 1844 i 1848 elaborà el document 5 cuadros de la topografía médica de la ciudad de Mahón, relativos a su natalidad, mortalidad y morbilidad, manuscrits d'innegable interès que s'haurien de trobar a la biblioteca de la Reial Acadèmia Nacional de Medicina i que malauradament avui s'han perdut. Va ser el 17 d'abril de 1855, mesos després de l'epidèmia, quan redactà la sustinta relación histórica de lo acaecido en la ciudad de Mahón, en esta isla de Menorca, durante la invasión del cólera en los meses de agosto y septiembre del año último, 1854. Títol del document a què m'he de referir tot sovint i que anava acompanyat dels quadres annexes que també veurem. La relació de Camps Cardell comença en la descripció de l'evolució de les 3 primeres persones afectades de còlera en el brot d'aquell estiu a Maó. Les 3 eren dones, 2 de les quals van morir, mentre que la tercera es va curar. En el primer cas, es tracta d'una senyora embarassada que va arribar a Maó el dia 31 de juliol amb tota la seva família, després de 45 dies de navegació en una pollacra procedent de Puerto Rico. Durant tot el viatge no es va presentar cap problema de salut, ni tampoc en els 15 dies que van estar en quarantena al port de Maó. Poc després d'acceptar-los a lliure pràctica, una vegada finalitzada la quarantena, la senyora de 30 anys d'edat es va sentir malament i marxar al seu domicili. Els símptomes anaren augmentant, pel que el dia següent van cridar un facultatiu que va sospitar que es trobava davant d'un cas de còlera. Una vegada informada l'autoritat local, aquesta manà que ella i tota la seva família quedessin incomunicats al seu domicili i rigorosament vigilats. Després d'un part fatal, la senyora va continuar agreujant-se pel que l'autoritat va demanar al doctor Antoni Roca si es volia incomunicar amb ella per poder assistir-la en tot moment. El metge va acceptar aquesta greu responsabilitat, però tot i així la senyora va morir el dia 24 de la seva arribada al port. 15 persones entre familiars i serveis van patir la malaltia, però tots es van recuperar. El segon cas es refereix a una serventa que va arribar de Barcelona el dia 4 d'agost, juntament amb els seus senyors, en el vapor mercant maonès, després de 22 hores de navegació. Una vegada
passada la quarantena, sense que ningú tingués problemes de salut, la dona es va començar a trobar malament, pel que es va retirar a la seva casa paterna. En veure que s'anava agreujant, van cridar al metge Andreu Hernández que no dubtà que es trobava davant d'un cas de còlera morbo. Immediatament va donar part a l'autoritat, que va disposar que la casa i la família quedessin completament incomunicades. La malalta va morir el dia 16 de la seva arribada al port. Finalment, ens parla de la mestressa de la difunta anterior, que es va sentir indisposta poc després de la seva serventa, pel que ella i la seva família van quedar incomunicats al seu domicili del mateix carrer. Veient que la malaltia anava empitjorant, el marit va proposar a l'autoritat l'entrada a la casa d'un metge, cosa a la que va accedir el doctor Joan Lara, que li va practicar les cures adequades, i la malalta es va curar un mes després de la seva arribada a port. El farmacèutic Gabriel Camps continua indicant que les tres malaltes vivien al mateix barri 14 i que tant aquest com els barris 5 i 6 estaven situats prop d'uns horts on el estado atmosférico cargado de gas hidrógeno carbonado dimanado de la exhalación de las miasmas de los pantanos y aguas encharcadas predisposaren els seus habitants a l'increment de casos de còlera, deduint que el còlera s'ha estès entre la població degut a les condicions ambientals dels voltants de la ciutat. Aquesta informació sobre els tres primers casos importats coincideix amb altres fonts que consideren que totes les epidèmies de còlera a Menorca han entrat pel llatzeret, on tots els vaixells havien de passar la quarantena. Després d'estudiar aquests tres primers casos, Camps Cardell ens presenta uns quadres, els podeu veure aquí, encara que no llegiu res, és perquè veieu la meticulositat en què estan fets. El primer quadre amb la descripció detallada de tots i cadascun dels difunts que foren afectats per còlera durant la malaltia que va afectar la ciutat de Maó. Nom, edat, professió, sexe, estat civil, així com domicili on vivien. Segons aquesta informació, durant el període de 42 dies que va del 15 d'agost al 23 de setembre, es produïren 34 defuncions, 15 homes i 19 dones. He pogut comprovar que aquesta relació nominal coincideix totalment amb les inscripcions de difunts registrades al llibre del Registre Civil de Morts de Maó de 1854. L'interval d'edat dels morts és molt ample, va de 5 a 87 anys, amb una mitjana de pràcticament 50 anys. La relació de professions és molt variada, com era d'esperar. Moltes dones no tenen una professió definida i entre les que en tenen destaquen les bugaderes, serventes, jornaleres i hortolanes, totes elles amb feines que tenen un tracte directe amb l'aigua. Quant a la professió dels homes, la majoria són jornalers, també hi trobam un mariner i un guarda de salut, probablement del llatzeret. Quan parla del tipus de malaltia d'aquest mort, ens trobam amb múltiples caracteritzacions del còlera. Còlera morbo, còlera sospechoso, còlera morbo vulgar, còlera esporádico, còlera morbo álgido, còlera morbo asiàtico i còlera epidèmico. Fet que ens demostra el desconeixement de la malaltia en aquell moment. A continuació, ens parla de la durada de la malaltia, que va ser de 0 a 4 dies. Es tracta, doncs, de processos molt ràpids des del moment que apareix la simptomatologia, fet que concorda en l'evolució natural d'aquesta infecció. Finalment, situa els morts en el domicili i barriada en què vivien, per la importància que dona les circumstàncies ambientals que envolten cada afectat. Com ja s'ha indicat, la majoria eren veïns dels barris 14, 5 i 6. Si situem aquesta informació sobre el plànol cadastral de Maó de l'any 1860, podem observar que els domicilis dels veïns afectats es troben majoritàriament agrupats en dos nuclis, un a llevant i l'altre a ponent de la ciutat. Amb tot aquest treball, Camps Cardell, imbuït de les teories miasmàtiques dominants a l'època, ens vol demostrar que hi ha una clara relació entre el domicili dels morts i la manca de salubritat de les zones que els envolten. En relació a la taxa de mortalitat,
Tenim 34 morts sobre una població que xifra en 10.839 habitants, fet que ens dona una taxa global de 3,1 morts per 1.000 habitants, una mica superior per a les dones que per als homes, cosa que no ens ha d'estranyar, perquè aquestes eren les encarregades de tenir cura dels malalts i, a més, d'exercir feines molt relacionades amb l'aigua, com acabam de veure. Aquest és un fet que es va donar de forma generalitzada en altres indrets, però que al seu moment, sense conèixer l'origen de la transmissió de la malaltia, no tenia explicació. Considerem que el nombre de morts provocats per la pandèmia no és gaire elevat. Això voldria dir que les mesures preses per l'Ajuntament que hem analitzat anteriorment devien ser prou eficaces per contenir la malaltia en uns pocs casos. Aquest primer quadre ve acompanyat de l'estat meteorològic d'aquells mesos, però la informació aportada és tan imprecisa que no ens permet treure cap conclusió. En el segon quadre ens trobam amb molta informació relativa a les malalties que van afectar els tripulants i passatgers dels vaixells, tant de guerra com mercants, arribat al llatzeret del port de Maó, durant els mesos de juliol a setembre de 1854, en què es produí l'epidèmia. Hem de tenir en compte que el llatzeret de Maó estava en ple funcionament i el moviment de vaixells que entraven i sortien era molt elevat. La relació dels habitants de Maó i el llatzeret era molt estreta degut als professionals de la sanitat i altres empleats que contínuament es desplaçaven d'un lloc a l'altre. A continuació, es dona la relació de països als que pertanyien els vaixells arribats, amb el número de tripulants i passatgers. La majoria de vaixells porten la bandera espanyola, a continuació venen els de diferents països europeus, els de països mediterranis i els americans. En total, arribaren 507 vaixells i 8.855 persones durant el període de juliol a octubre. La majoria van arribar al mes d'agost i setembre, és a dir, en plena epidèmia. De les 8.855 persones arribades en total, 42 van ser afectades d'alguna malaltia, de les quals 17 van curar i 25 van morir. Dels 42 malalts, només 7 eren dones, cosa lògica si tenim en compte que la tripulació i la tropa devia estar constituïda exclusivament per homes. Entre els 35 homes afectats, trobam bàsicament passatgers, soldats, mariners i guardes de salut, sense que especifiqui si aquestes persones treballaven als vaixells, al llatzeret o a Maó. Les malalties que van patir són molt variades i es fa difícil discernir quines podríem considerar relacionades amb el còlera, encara que la majoria afectaren el sistema digestiu, gastroenteritis, disentèries, còlics, etc. Però no podem extreure conclusions certes, ni tan sols aproximades, de quants pacients van patir el còlera i si en va morir algun per aquesta causa. En el tercer quadre, aquest és el segon quadre, en el tercer quadre, signat 6 mesos després de finalitzada l'epidèmia, Camps es centra en les causes de mortalitat general de la població de Maó durant els mesos de juliol a octubre de 1854, és a dir, d'abans de l'aparició del còlera fins després d'haver desaparegut l'epidèmia. Durant aquests 4 mesos es van morir 159 persones, xifra que indica un clar increment de la mortalitat durant els mesos d'agost i setembre en relació a la resta de mesos de l'any. Cap d'elles apareix com a morta a causa del còlera, pel que hem de suposar que a aquestes s'hi han de sumar les 34 difuntes a causa d'haver-lo patit. Es fa molt difícil esbrinar el lligam que puguin tenir les malalties que s'hi descriuen amb el còlera, però sí que s'observa una clara predominança de les que afecten el sistema digestiu respecte de les que afecten a altres sistemes, fet que pareix raonable si consideram que es refereix al període d'estiu. Aquí he engrandit una mica al final amb la signatura del farmacèutic, perquè veieu el detall. Com a conclusió, podem dir que durant el segle XIX, Menorca patí 3 de les epidèmies de còlera que afectaren tota Europa, concretament les de 1833, 1854 i 1865. A l'illa també es va fer present la disputa entre els sanitaris
metges i farmacèutics que defensaven les teories ambientalistes com a causants del còlera contra els que declaraven que l'origen era clarament el contagi. L'epidèmia de còlera de 1854 arribà a Menorca, igual que l'anterior de 1833 i la posterior de 1865, per la porta d'entrada del port. La presència del llatzeret, amb un moviment molt elevat de vaixells que hi anaven a passar la quarantena, representava un risc molt important per la proximitat i l'intercanvi constant de personal mèdic i treballadors amb la ciutat de Maó. L'Ajuntament de Maó va prendre les disposicions adequades i en suficient anticipació d'acord amb les recomanacions que arribaven a distàncies superiors. La classe mèdica va donar una bona resposta en tot moment, pel que es pot comprovar en les actuacions dels metges consignades. A causa d'això, el nombre de morts va ser molt limitat, tot i que en aquell moment no es coneixia ni l'origen de la malaltia ni les mesures que s'havien de prendre per combatre-la. L'apotecari menorquí Gabriel Camps Cardell, sens dubte preocupat per la salubritat del municipi i els seus habitants, va fer un treball de recerca molt meticulós que afectà a la ciutat i Port de Maó durant aquell estiu. L'evolució de la malaltia i les conseqüències que va tenir, donant a conèixer la relació de tots els afectats pel còlera i les circumstàncies socioambientals que els envoltaren. També va registrar el moviment de vaixells, tripulants i passatgers que arribaren al llatzeret i la mortalitat general de la ciutat de Maó en aquell període. Al seu estudi, tot i que no exposa clarament les seves idees, es veu la seva deriva netament ambientalista, encara que en cap moment es declari anticontagionista, que l'empenya a obtenir la màxima informació de cada cas per poder treure conclusions relacionades amb la situació ambiental, personal i social dels afectats de la malaltia. En resum, Gabriel Camps Cardell va redactar un document molt valuós que ens permet fer un estudi epidemiològic i demogràfic del segle XIX, caracteritzat pels grans descobriments en el camp de la bacteriologia i per comprendre la visió d'un sanitari davant d'una epidèmia com la que va afectar la ciutat de Maó l'estiu de 1854. I no vull finalitzar aquest discurs sense agrair al doctor Miquel Àngel Limón que me donés a conèixer l'existència del document que he analitzat, a la doctora Isabel Moll per animar-me a iniciar el treball, al personal de l'Arxiu Històric de Maó per facilitar-me la documentació complementària, a la doctora Margarita Orfila pels seus comentaris i al meu marit, Josep Maria Quintana, per la revisió del text. Moltes gràcies a tots. Bé, moltes gràcies, doctora Seguí, pel seu discurs. I ara demano precisament a la doctora Maria Gràcia Seguí Puntes s'acosti a la mesa per rebre els atributs que li atorguen el grau d'acadèmica corresponent a l'ECO. Bé, doncs,
efectuat o realitzat el precepte reglamentari de la lectura del discurs d'ingrés a la Real Acadèmia, doncs em queda felicitar a la doctora Seguí per la seva incorporació a la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya. Sens dubte, una persona amb el seu desenvolupament professional que ha tingut i, a més, amb la seva afició i amb la seva dedicació a la història, ens aportarà a l'acadèmia coneixements en aquest sentit i ens ajudarà perquè la part de història jo crec que és una part molt important que ens ajuda a entendre coses que ens passen a l'actualitat, però que si recollim la informació històrica, com és el cas que ens ha presentat en el discurs, segurament traiem ensenyaments que ens ajuden a resoldre les situacions. Hem viscut fa poc una pandèmia importantíssima a tot el món i realment quan mirem a la història hi ha hagut epidèmies, pandèmies, malalties a diferents països, des que la humanitat existeix i es van repetint i hem tingut una últimament, no? Per tant, la importància d'estudiar els temes quan tenen lloc i, sobretot, de deixar registres i de deixar informació que després els historiadors poden recórrer amb ells i poden estudiar-los a fons, d'alguna manera ens aporta coneixements per tractar les noves desastres o noves epidèmies, malalties, pandèmies que se'ns puguin presentar amb el que s'ha anat aprenent al llarg de la història. I el discurs és un exemple d'això. Aquest farmacèutic, el doctor Gabriel Camps, doncs va recollir tota una sèrie de dades d'aquestes epidèmies de còlera que hi havia hagut a l'illa de Menorca i en aquests quadres que estan manuscrits i que realment costen d'interpretar o s'ha de fer una dedicatòria, va estudiar des d'un punt de vista epidemiològic raons possibles per què aquesta malaltia s'estava o s'incorporava o s'havia incorporat a l'illa de Menorca o al port de Maó. I, per tant, va estudiar coses senzilles, però els domicilis on ocorria la malaltia, els vaixells que havien entrat i sortit del port de Maó en aquells dies i altres malalties que hi havia hagut abans i després de l'epidèmia de còlera, una sèrie de dades per intentar treure conclusions. I això és el que després, ara, actualment, a la nostra societat, el còlera, jo diria que ja és una malaltia pràcticament per la tenim oblidada, però en el món segueix havent molts casos de còlera. I, de fet, les mesures que aquestes epidèmies anteriors, com hem vist, que va prendre les mesures sanitàries que van prendre els ajuntaments, que van prendre les autoritats, es parla de quarantenes, es parla de mesures higièniques, descobrir la contaminació de l'aigua. Totes aquestes coses ajuden que, amb els mitjans, lògicament, i que vagin implementant-se a totes les societats, al final, el que gaudim nosaltres en el nostre entorn avui, que pràcticament aquesta malaltia ja no ens preocupa, a països de l'Àfrica o d'altres zones més remotes, més pobres, i que no tenen mesures sanitàries com les que podem tenir nosaltres, encara no estigui solucionada. Però, en fi, jo crec que ha sigut un discurs molt interessant. La felicito pel discurs d'entrada a l'acadèmia i simplement donar-li la benvinguda. Tenim acadèmics de la nostra acadèmia a les Illes Balears, i està el doctor Aguiló, que és un representant de les Illes Balears, tenim la doctora Seguí i tenim altres acadèmics. Aleshores, són acadèmics corresponents de la nostra acadèmia i realment ens aporten també coneixements en diferents àrees de les ciències farmacèutiques. Res més, simplement felicitar-la, donar-li la benvinguda
Volia agrair a tots vostès la presència aquí a la sala d'actes presencialment i també a totes les persones que s'han connectat via telemàtica, que han pogut seguir el discurs des de llocs remots i en principi duraria per acabat l'acte, però voldria donar la paraula a la senyora Imma Barral, que com he dit és la directora general de Dret, Institucions Jurídiques i Mediació del Departament de Justícia perquè ens digui alguna cosa. Senyora Barral. Moltes gràcies, president de l'Acadèmia, secretària, resta de membres de l'Acadèmia, inclosa la doctora Seguí ara ja. Amics tots, seré breu, estem als moments finals d'una cerimònia que ha estat a més molt entranyable i només voldria agrair el fet que m'hagueu convidat a compartir aquesta estona, que se suma a d'altres actes que hem pogut compartir en els mesos anteriors i que realment estar aquí en aquest recinte i en aquest tipus d'actes motiva moltíssim i us ho vull agrair. També voldria felicitar la doctora Seguí per el seu ingrés en l'Acadèmia de Farmàcia, la Reial Acadèmia de Farmàcia, i també destacar la secció en la que s'integra perquè, a part d'història, també hi ha legislació i deontologia, sectors en els que, venint de l'àmbit de la justícia, em sento més identificada. I crec que això és una bona notícia per aportar un perfil diferent a l'acadèmia que pot ser molt enriquidor i després també perquè pot fer avançar en la visibilització social que tots desitgem per les acadèmies, en concret per l'Acadèmia de Farmàcia, perquè comporta una anàlisi del que és l'obra farmacèutica des d'un punt de vista que pot ser molt enriquidor. I pensant en això, mentre escoltava el discurs d'ingrés, se m'acudia la contraprestació que sol existir entre el desenvolupament del coneixement científic i de les eines de gestió de les crisis, perquè hi ha hagut en el discurs tota la base de l'origen de la malaltia, avui superat, amb estudis sabem la realitat de la malaltia, com combatre-la pràcticament, com extingir-la a casa nostra, però en canvi segurament a tots ens ha resultat molt familiar alguns altres aspectes de l'experiència del doctor Camps Cardell quan parlava de qui estava gestionant la crisi, l'Ajuntament. S'ha parlat d'una llei de sanitat de 1855 que donava cobertura i donava indicacions. S'ha parlat de la contraposició entre la salut pública i el desenvolupament de l'economia i el que això suposava en el port de Maó. S'ha parlat també de confinament, s'ha parlat també d'aïllament, s'ha parlat de pràctiques en relació a les persones malaltes i crec que tots ens hem sentit molt propers a això perquè tenim la memòria fresca d'algun moment en el que també no ens hem pogut moure o hem hagut de fer alguna referència o algun canvi d'hàbits per raó d'una pandèmia, suposem que és una epidèmia ampliada, que han patit. I en canvi els problemes de la gestió són els mateixos. Quan veiem els quadres, a mi se'm representava, són quadres gairebé comptables, gairebé de punts de comptabilitat, i m'imaginava els mils d'Excels que hi ha hagut durant la pandèmia que reflectien situacions similars. Per tant, no estem tan lluny. I és interessant veure com d'aquesta experiència passada també se'n pot treure molta idea mirada amb llum moderna, perquè les dones tenen un nivell superior per quan es dediquen a les cures, tota una sèrie d'idees que del 1855 salten clarament al 2024, molts anys després. I això venia a confirmar la idea que hem compartit i que en alguna vegada que ens hem reunit amb la Reial Acadèmia de Farmàcia i amb d'altres acadèmies
catalanes, de la reivindicació de les acadèmies com a centres de saber, com a centres de coneixement i com a centres que busquen l'excel·lència. Per tant, que tenen una necessitat de connexió amb la vida comunitària molt evident i discursos d'ingrés com aquest que justifiquen un acte de la Reial Acadèmia com aquesta que duem a terme avui i que podem participar-hi, doncs venen a visibilitzar de forma molt clara aquesta intenció que tenim i que compartim en relació al present i al futur, sobretot, de les acadèmies a Catalunya. I res més, reiterar les felicitacions a la doctora Seguí, a la Reial Acadèmia per aquest nou membre, a la família que l'acompanya i tornar la paraula al president de l'Acadèmia, molt agraïda. Moltes gràcies, directora. Ja simplement, abans d'aixecar la sessió, pels que no coneguessin la seu de l'Acadèmia, 2 paraules del lloc on estem. El lloc on estem, tot el recinte, diguéssim, entre el carrer de l'Hospital i el carrer del Carme, aquest recinte, aquest jardí, aquest pati que tenim aquí, més tots els edificis, formava part de l'hospital, l'antic hospital de la Santa Creu. Aquest hospital va ser creat ja al segle XIII com el primer hospital gran de Barcelona. Va ser creat pel rei Martí II l'Humà, que el tenim aquí al quadre, i juntament, no sol, juntament amb prohoms de Barcelona, amb els gremis de Barcelona, amb gent acaudalada de la ciutat, i ell va donar les pedres per construir tots els edificis precisament d'unes pedres que li havia regalat la ciutadania de Barcelona perquè es fes un palau a la Rambla. I ell les va cedir per construir aquest hospital. Aquest hospital no només tenia malalts ingressats, sinó que atenia malalts, estava a l'entrada de Barcelona, i atenia malalts que venien de fora de la ciutat, que venien aquí, els metges els curessin o els donessin algun remei per les seves malalties. Per tant, va ser el primer hospital important. Va estar funcionant fins que es va crear el nou hospital ja en el segle XX de Sant Pau, al districte del Guinardó, l'edifici modernista de l'Hospital de Sant Pau que coneixem avui, i fins a aquell moment això va estar funcionant. Això tot el recinte. En aquest recinte, com poden veure després a l'exterior, hi ha molts edificis que després han estat ocupats per diferents activitats. Més amunt està l'Institut d'Estudis Catalans, que era l'antiga Casa de Beneficència. Està la Real Acadèmia de Medicina, que va ser la primera, podríem dir, facultat de medicina o de cirurgia que va haver-hi a la ciutat de Barcelona després. Després, altres dependències s'han utilitzat per altres activitats. Va haver-hi l'Escola Massana, que ara s'ha traslladat a la plaça de la Boqueria, i ara hi ha altres activitats socials. És a dir, i el nostre, on estem ara, això era precisament la farmàcia de l'hospital. O sigui, aquest recinte era la part de la farmàcia, que primer només era aquest despatx o aquesta estància que tinc a la meva dreta, que després els convido, els que no la coneguin, que puguin entrar, i veuran que hi ha unes col·leccions dels pots originals de farmàcia i de les caixes originals on es guardaven les plantes, perquè la majoria de prescripcions es feien a base de plantes vegetals, són originals, i hi ha una reixa, hi ha un vitrall, el vitrall és modern, però la reixa que comunica amb el pati és la reixa i el taulell, que des d'aquí dintre es pot veure el taulell des d'on el farmacèutic donava els medicaments dels malalts o en els metges que anaven a administrar-los a gent que estava ingressada, i la reixa sí que és originària, restaurada però és originària, i hi ha un lloc precisament per on entregaven aquests medicaments a l'exterior perquè no tinguessin que entrar a dintre de la farmàcia. Després la farmàcia va créixer, va agafar aquest espai d'aquí, i també més endavant, ja a finals del segle XIX, primers del XX, abans de traslladar-se, va ocupar també el claustre, tota aquesta part del claustre per on hem entrat,
i es va tapar i es va amb vidrieres i era on preparaven els remeis. Si veuen en aquest despatx veuran un lloc on hi ha com uns separadors amb el nom de metges de molt nom de la ciutat de Barcelona, doncs el doctor Barraquer, el doctor Robert, el doctor el doctor Pimolist, no em sortia el nom, el doctor Puigverd, veuran molts d'aquests doctors que el que feien ells feien la prescripció, la posaven en aquest arxiu i llavors l'agafaven el personal de la farmàcia i preparava els remeis pels malalts. Simplement és un lloc històric que és propietat de l'Ajuntament, però que el va cedir a la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya perquè tinguéssim la nostra seu i, per tant, històricament també té el seu valor. Moltes gràcies, repeteixo, a tots per la seva assistència. Reitero la felicitació a la doctora Seguí. Ara aixeco la sessió, però podem seguir comentant a fora perquè la doctora Seguí, per gentilesa seva, ens convida a un petit refrigeri. Moltes gràcies i bona tarda.